Fins ara, Joan, deixem aquesta lluita medieval i anem amb la nostra companya, Ariadna Alfonso, que es troba amb els castellers. Ariadna, ja veiem que han començat a fer aquests castells, no? Exacte, fa res, amb una miqueta de retard, com veus, acaben de començar, acaben de realitzar aquesta primera figura. En el meu costat, la presidenta Vicenta Marquès, dels castellers de Mallorca. Conta-nos, Vicenta, quina és aquesta figura que estem veient? Ara el que acaben de fer és un pilar per sota i consisteix que el van pujant pis per pis. I també se pot davallar, el que passa que ara veig que s'enxaneta davalla tot sol. Anem a comentar una miqueta l'estructura de tot castell, les figures, per exemple, ara mateix s'enxaneta, és el que corona, no? És que corona, és qui fa, quan puja dalt, el darrer nin que puja i el primer que davalla, és l'enxaneta, i sol ser més petitó. I també tota la pinya, no?, que veiem que... Vicenta, conta-nos, quines figures més teniu previstes fer? Ara tenim previstes fer, ara anirem d'un 3 de 6, després anirem d'un 4 de 6, si tot va bé, i després el 3 de 6 és l'agulla, que és el mateix que un 3, el que passa que enmig va un pilar. Una miqueta per la gent que està a casa, que és un 3 de 6, perquè ens puguem fer una idea. Un 3 de 6 és un castell de 3 persones per altura, fins a l'altura dels dosos, després puja el cotxador i pot ser enxaneta, que fa saleta. Quin és el millor castell que heu realitzat al llarg de la vostra història, que ara en xerrarem, que enguany compliu 20 anys? 20 anys. El primer, el millor castell que hem fet va ser un 4 de 8 carregat. Que això vol dir que el carregaren, l'enxaneta va passar a fer saleta, però després just quan anàvem a descarregar no et va caure. Però carregat un 4 de 8 l'any 2011. Molt bé. Un 4 de 8 que seria així ràpidament? Doncs 8 altures. 8 altures? Sí. Déu-n'hi-do. I compte'm, què teniu previst per aquest 20 aniversari i enhorabona? Gràcies, estem molt contents de poder fer els 20 anys i resulta que, perdona, els 20 aniversari ho fan els Punger, que són els més veteranos de la colla i a mi encara no s'aprendran, sempre l'important és passar-ho bé i no farem una gran festa. Vicenta, moltes gràcies, no sé quin preparareu ara. Ara és 3, és 3, Pilar, és castell de 3, és que m'ha cridat. Tranquil·la, ves cap allà, vaig a veure, gràcies a vosaltres, almenys si puc xerrar també amb alguns d'aquests petitons, també per aquí, des que coronen. Hola, com anem? Com vos nomeu? Anem amb altres, com vos nomeu? Victòria. Victòria, quina figura fas, quin paper tens a la torre, en el castell? Enxaneta. Enxaneta, molt bé. Amén, conta-me també una miqueta la protecció que duis. Una faixa per poder que puguin pujar i per si caiem no ens fem mal a la panxa i un casc per si caiem no ens fem mal al cap. I conta-me, des de quan duis... Veniu, veniu en jo, que així no donem... s'espatlla. Des de quan duis fent aquest castell? De quina edat vareu començar? Són els 4 anys. 4 anys? I tu? Jo crec que els 6. I en Mem, no vos fa gens de por quan pugeu tan a dalt? No, ja m'ho hem acostumat. Confieu, no? Sí. Molt bé, idò, moltes gràcies, molta sort i feliç diada. I per aquí, com veus, moltíssima expectació també que ha vengut a veure aquests castellers de Mallorca, que com deien, fan 20 anys, és una construcció humana molt antiga, del segle XVI, que s'associava a una dansa. La dansa se va deixar de fer i va continuar el castell. Per aquí, mireu, quina gentada. Hola, manes! Com anem? Molt bé. Què heu vengut a veure? A veure les festes. Els castellers. Els castellers, sí. Molt bé. Què és el que més vos ha agradat? Bueno, els castellers m'ha agradat molt i tot, està molt bé. És vera que Palma està preciós, segur que les altres illes també. Nosaltres quedem aquí a seguir aquest castellers i feliç diada de les Illes Balears a tothom.